francesa. És un poble xicotet, però té moltíssima història. Jo crec que ens agradarà molt. Trataré de fer-vos la visita el més agradable possible i de donar-vos la informació el més verificat possible. Primer que res dir-vos que estan en el Museu de l'Oli. Este Museu de l'Oli va ser creat en l'any 1400 per la gent del poble de Montesa. Va constituir una cooperativa, cada un va aportar el que podia i en proporció als diners o material que pot, o de fet mà d'obra, i després ells rebrien uns diners. Així a Montesa hi va haver prou de cultiu de l'oli. En aquella època no existia regadiu, entonces la gent es tenia que buscar un poc la vida. I per això va ser quan va crear el que seria la cooperativa de Montesa. Tota la maquinària que anem a veure després és la maquinària original que hi havia així a l'Almàrcerà. Ara veuran un audiovisual en el que veuran tot el procediment de l'oli, es informarà com s'obté l'oli i els anirà enfocant tant a maquinària la funció que feia. Actualment l'Almàrcerà està en desús perquè després, quan va vindre el regadiu, es van substituir la majoria dels camps per tarongers. Aquesta zona és zona de tarongers perquè també és de veres que Montesa té un microclima que afavoreix molt la taronja primerenca, entonces es va resultar més beneficiós canviar-lo. I aquesta Almàrcerà, això ja era antigament l'Almàrcerà, s'ha reformat, però tota la maquinària que hi ha és conforme estava antigament i actualment és l'oficina de turisme. Ara després, quan visquem, els donaré una bolseta. Enguany nosaltres fem el 700 aniversari de la creació de l'Orde de Montesa en un fullet informatiu i un bolígrafo com a record de Montesa. Així tenim un cavaller, que si després algú es vol fer una foto en el cavaller de l'ordre, així tenim el fotocopi. I així a la part de darrere tenim els asseos. Ara vaig a agafar-vos l'audiovisual perquè tenia que ser així. Benvinguts a l'Almàrcerà de Montesa. A partir d'aquest moment, descobrirem el lloc en què diverses generacions dels nostres avantpassats van elaborar amb esforç el tan estimat oli d'oliva. Acompanya'ns en un recorregut ben interessant, en què descobrirem el funcionament d'aquesta Almàrcerà en un passat no molt llunyà, en el qual la cadència de la vida permetia prendre's el temps amb calma en les ocupacions diàries. Els aconsegui que s'ho passin bé amb tots els seus sentits. Esperem que la seva visita serà retrobada amb la tradició, amb les formes de vida del segle passat i el bon fer de la saviesa rural. Encara que d'origen incert, el cultiu de l'olivera es va desenvolupar fa més de 7.000 anys en una regió entre Palestina, Creta i Egipte. La seva silueta tan majestuosa està present en totes les cultures sorgides en la conca mediterrània. Cretens, egipcis, grecs, fenicis, romans, cartaginesos, musulmans i cristians van alabar i en van gaudir les bondats de l'anomenat peromer o alí. L'olivera s'adapta als secans i aguanta les elevades temperatures de l'estiu, encara que no resistís bé el fred. En destaquen el seu etern color verd platejat i el seu tronc retorçut, símbol de vitalitat i regeneració. La seva silueta, a pesar de la infinita varietat de formes que adopta, és sempre reconeixible. Les extenses arrels de l'olivera afavoreixen la distribució del peix, la seva agarrada a la terra en els dies de vent i la recollida de l'aigua de pluja. La soca té la propietat de regenerar-se. Contínuament broten noves arrels i rebrots, encara que desaparegui el tronc. El tronc de color gris-verd i llis els primers 10 anys, amb el temps es torna al bosc, amb sols profuns i retorçuts, i adquirís un color fosc, quasi negre. Les fulles són perennes, llargues, verdes en la part superior i gris-plata en la inferior. Este color platejat que envellís l'olivera reflecteix els raigs del sol i això disminuís la pèrdua d'aigua. Amb l'arribada de la primavera, les oliveres es visten amb ramells de flors blanques. El vent serà l'encarregat de transportar els grans de pol·len d'un arbre a un altre. Les flors fecundades generen una oliva, verda al principi, després violeta o roja, i en arribar a la seva maduresa, negra o de color blanc i boi. Hi ha distintes varietats d'oliveres. Es diferencien per la seva forma, les seves fulles, el període de maduració, la forma i el color dels seus fruits. El sabor i l'aroma de l'oli que s'obté amb olives de cada varietat és diferent.
A Espanya se n'han arribat a registrar més de 260 varietats, encara que moltes d'estes s'han abandonat per la seva escassa rendibilitat. A Montesa destaquen la manzanilla, la branqueta i l'alfafarenca. El cultiu de l'olivera és un procés llarg i laboriós. Requereix un saber especial, transmès de pares a fills durant jornades de dur treball. Com que és un cultiu de secà, l'agricultor ha de saber aprofitar les pluges per a la llenada i l'abonament dels camps. Amb la poda, en eliminar l'excés de branques, aconseguim que l'olivera aprofite millor la llum solar, regulem la quantitat i la grandària de les olives i facilitem la seva recol·lecció. La poda li dona a l'olivera la seva forma característica. La recol·lecció de l'oliva es realitza quan està madura, a partir d'octubre, i es prolonga fins a desembre o gener, segons l'oratge. El sistema tradicional és l'esmunyiment de les branques amb les mans. Una altra pràctica habitual és la batuda, amb la qual s'aconsegueix fer caure les olives sobre una xarxa o lona estesa al peu de l'olivera. Una vegada relligades, les olives es depositen en cabassos. Després de netejar-les de fulles i branques amb el garbell, per a transportar-les es depositen en barxins o en sac de trama oberta que deixen circular l'aire. Finalment, l'oliva es trasllada al mascle per a extraure l'oli. L'almàssera de Montesa va ser construïda cap als anys 40 per iniciativa dels veïns del poble. En aquells temps de penúria, cada un aportava el que podia: diners, materials o el seu esforç en mà d'obra. Que estiguem ara ací és un mèrit d'aquelles persones que, amb el seu interès i dedicació, van fer possible que el poble de Montesa tinguera el seu oli propi. En arribar a l'almàssera, les olives es pesaven i s'anotava en la cartilla de cada soci agricultor. Si en aquest moment el molí estava ocupat, es depositaven les olives en els jorons numerats. Després s'abocaven a la gronxa, d'on passen a l'espiral transportadora i al molí per a ser triturades. Cada vegada es molien uns 700 quilos, quantitat que correspon a la capacitat de la premsa. Ara entrem en el cor de l'almàssera. Per favor, acompanya'ns fins a la sala següent, on es troba el molí, per a admirar l'art de convertir les modestes olives en el oli tan valuós. Escalfava en la caldera de l'almàssera, que estava alimentada amb llenya o amb pinyol, restes de l'oliva després de ser premsada. La pasta obtinguda en el molí es deposita en la vagoneta i s'omplen els esportins, que seran els encarregats de filtrar l'oli. Amb molta atenció, s'amuntonen els esportins un a un per a formar el parat o carre que s'introduirà en la premsa. Per favor, seguisquem-me i ens acostarem a les premses.
Sida y Guatevia mejoraba la calidad del oli porque se conseguía una mayor fluidez de las materias grasas. Con que ya había dos premses, la más era no paraba mai. Mentre una premsaba, es preparaba el parat en la altra. Cada tres horas es posaba una vagoneta en la premsa y en plena temporada de la collita es treballaba en dos torns. En la almàsera treballaven tres persones, el maquinista, un encarregat de distribuir la pasta en els esportins per a formar el parat, i un responsable de l'oli ja elaborat, ajudats pel mateix agricultor que omplia els esportins i en controlava el procés d'elaboració, velava pel seu oli. Les restes que queden en els esportins després de premsar, els pinyols, es depositaven en l'entrada de l'almàsera i serven només per a fabricar oli de pinyol de qualitat inferior. El nostre recorregut continua en la zona de les bassetes, on va parar l'oli obtingut en les premses. Y les habrá costado a la tarde.